A l'Escola Puigcerver, des de P3 a segon de batxillerat, treballem amb 5 llengües: català, castellà, anglès, francès i alemany. L'anglès és obligatori des de P3 fins a segon de batxillerat. Seguim un projecte d'immersió a l'aula en anglès, en el que els alumnes d'educació infantil i primària realitzen activitats en anglès cada dia. En aquest model d'immersió a l'aula, per exemple, la psicomotricitat es realitza en anglès des de P3 i durant tota l'etapa d'educació primària es busca un perfeccionament de la llengua anglesa. A l'ESO i al batxillerat desdoblem una sessió setmanal dedicada a millorar l'expressió i comprensió oral. A més, preparem els nostres alumnes pels exàmens oficials de Cambridge, com el PET o el First Certificate. El francès és obligatori de tercer d'educació primària a segon d'ESO, quan passa a ser optatiu. L'alemany, a l'Escola Puigcerver, respon a un programa continu. Per tant, els alumnes que provenen d'altres centres han de tenir el nivell A1 per poder-lo cursar a batxillerat. L'aprenentatge de totes aquestes llengües segueix mètodes com la tecnologia a l'aula, el joc de preguntes Kahoot, aplicacions de mòbil com diccionaris o els intercanvis d'idiomes. 5 llengües. Tot plegat per assolir l'objectiu de l'Escola Puigcerver de ser una escola catalana amb vocació internacional.